El matí de Catalunya Ràdio. Els privats han de tirar del carro, però com està el carro de les petites i les mitjanes empreses? Que els tenim al fangar, i que costa molt de treure les rodes al fang. I bàsicament el fang, què vol dir, tresoreria? Sí, a nivell de petita i mitjana empresa jo diria que la dificultat, hi ha d'altres, hi ha també la crisi que fa que les vendes hagin baixat, no? Però jo crec que el problema més important avui és la manca de finançament que ha portat aquesta crisi, no? I que fa que moltes empreses que són viables, que tenen producte, que tenen comandes, doncs es vegin ofegades i no puguin executar aquestes comandes i en d'altres vegades doncs hagin d'anar a la suspensió de pagaments o situació concursal, doncs perquè no tenen capacitat de sobreviure financerament. No? Avui què és pitjor, treballar pel sector públic o pel sector privat? Qui paga més tard? Jo anava a dir, sens dubte, el sector públic és el pitjor, però també voldria fer una matisació. El sector públic paga malament, però les grans empreses, que podríem dir sector privat, paguen tant o més malament. Ahir puc posar un cas d'una empresa que vaig tindre al despatx, empresa magnífica, coneguda a Catalunya, que guanya diners cada any i que en aquests moments està a la corda fluixa, doncs perquè treballa molt per les grans empreses i aquestes empreses li estan pagant a una mitjana de 500 dies. Hem d'acabar amb el món dels espavilats. Sens dubte. Com ho fem, tot això? A través de la política, a través de les lleis? Com valora, per exemple, la llei Òmnibus o el que avui coneixem per la llei Òmnibus? Les empreses podran crear d'un dia per l'altre. Naturalment, amb una decisió d'aquestes, que passes les compres, sempre pots fer alguna cosa que no sigui 100% encertada. Però jo crec que els empresaris i els ciutadans estem tips de veure polítics que no prenen decisions. I, per tant, que aquest govern hagi pres decisió, jo crec que l'hem de valorar positivament. Escolti'm, i a nivell estatal, com s'està actuant? Sembla que té una certa incapacitat de prendre decisions d'autèntiques reformes. I això és molt greu. Primer, perquè ho necessitem amb l'economia, però segon, perquè també ens hem de guanyar la confiança d'Europa. Quines reformes necessitaríem per fer funcionar millor, insisteixo, les petites i les mitjanes empreses, que al final és el gruix del país? Bueno, tenim una que està més o menys treballant-se, que és el tema de la reforma financera. És a dir, tenim un problema important d'accés al crèdit, però no solament d'accés al crèdit, sinó d'equilibri del sistema financer. Tenim una situació d'entitats financeres, les caixes, per dir d'alguna manera, amb una situació molt dura, que cal trobar-hi solucions quan abans, cal equilibrar el sistema financer. I això, donem-nos a compte que part dels indignats, part de la reacció que hi ha hagut o part del descompte que hi ha, ve d'aquestes visions que es tenen de que s'apuntalen sistemes financers que potser se'ls hauria també d'exigir el mateix que exigeix un sistema financer en una empresa. I dius, escolta, vostè vol un crèdit, garanties personals, garanties no sé què, volem veure el seu pla de viabilitat, que vostè no es passi de rosca. Nosaltres hem de fer coses. Parlava i demostrar que vagi bé que va bé el país. Reforma el sistema financer, em deia. Quina més? La reforma laboral. No s'ha fet bé? No s'ha fet bé, ni molt menys, ni de llarg. És a dir, avui tenim una situació que hem de tornar a generar expectatives amb la competitivitat laboral. Estem amb normatives de fa 30 anys o fa 35 anys, per no dir-ne més. Quina seria una bona reforma laboral? Pues seria una reforma laboral que tingués en compte, primer, especificitats de les pimes. És a dir, les pimes no poden acollir-se a convenis generals que, si no li van bé perquè la situació econòmica no li va bé, no li permeten despenjar-se d'aquests convenis. Hi ha d'haver, diguem, flexibilitat de despenjar-se. A què no s'ha fet aquesta reforma laboral quan Europa justament està mirant amb lupa? Bueno, s'ha intentat. Jo personalment penso que en aquest país els sindicats no es donen compte que el món ha canviat, que l'economia ha canviat i que si no són ells també valents en fer canvis, tard aviat es trobaran en què els ciutadans, els seus afiliats, li diran, escolta, potser sí que hauríeu de ser més flexibles i fer coses que a la llarga ens donem compte que ens beneficiaran. I això empresarialment i per competitivitat no és bo, perquè jo sempre dic, un jove que està patint quan el seu contracte s'acabarà, si li renovaran o no li renovaran, no podem esperar d'ell massa entusiasme per integrar-se a l'empresa i per formar-se dintre de l'empresa, perquè no sap si continuarà. Per tant, anul·lem d'una vegada els contractes temporals. Això algun partit polític s'atrevirà a fer-ho? Jo crec que tothom ho veu, però falta que els sindicats siguin moderns. L'únic que fa falta és que perguin la por a prendre mesures valentes, que siguin mesures adaptades a la situació d'avui i que això permeti a l'exterior dir Espanya ha fet una autèntica reforma laboral que torna a donar, diguem, esperances d'invertir a Espanya. Aquestes reformes que no s'acaben de tirar endavant, vostè no
creu que hauria de ser-hi present, o que hi hauria de ser present la petita i la mitjana empresa? Al final, la COE el representa vostès. No. Si tenim un 90 i tants per cent d'empreses pimes, el que no pot ser és que tinguem una visió i una constatació de que la COE la dominen, la porten i marquen les polítiques les grans corporacions. No tinc res contra elles, però la dominen les grans corporacions. I, per tant, nosaltres defensem un model de patronal mixta que representi bé a la gran empresa, però que tingui absoluta autonomia, independència, representativitat, poder econòmic per representar les pimes. Escolti, si un país està malament, doncs s'han de fer aquelles coses que cal. També els ciutadans haurien de saber què pot donar vots i què no. I segurament la irresponsabilitat no els hauria de permetre que els donéssim nosaltres aquest vot. Bueno, clar, aquí tenim un problema que els ciutadans haurien de ser, diguem, els que passessin balanç o passessin comptes d'aquestes actuacions. No? Per això ho hem d'explicar als mitjans. Aquest tema, en el moment que hi ha possibilitats de fer coalicions i fer coses, doncs clar, el vot del ciutadà queda relativament... té una influència relativa, perquè jo puc votar amb aquell partit perquè crec que aquest ha fet les coses bé o penso que les farà bé, però resulta que les coalicions fan que el partit no governi o que el partit perdi influència, no? O sigui, aquest és el nostre sistema parlamentari. Sí, exacte. Senyor González, moltes gràcies per acompanyar-nos. Moltes gràcies a vostès. Aquí, informació rigorosa i anàlisi amb els millors especialistes. Aquí, entreteniment de qualitat i avantguarda. El Matí es transforma en una xarxa social de primer ordre. Aquí, tenim un compromís amb tots vosaltres perquè tingueu cada dia el vostre millor matí. El Matí de Catalunya Ràdio, amb Manel Fuentes. Aquí, Catalunya Ràdio. Molt per sentir. Cada dia de 6 a 12. Benvinguts a casa vostra.